Avui fem una presentació per tots els ciutadans i ciutadanes d'Olot amb un format de berenar. Aquí descobrirem totes les propostes que tindran lloc en el sismògraf d'aquest any. L'edició del 2015 de Sismògraf, el festival que detecta el moviment, té espectacles per tots els gustos, de tots els tamanys, formes i gairebé colors. Trobarem espectacles de gran format de sala, de gran format d'aire lliure, de petit format, amb racons amagats a la ciutat, l'itinerari de dansa del Parc Nou. En resum, un ampli ventall de propostes de dansa que ompliran la ciutat durant 3 dies i que esperem que moguin i commoguin els ciutadans d'Olot i a tots els que ens visitin de fora.